Bé, jo des de petita he sabut que volia fer alguna cosa de ciències perquè sempre he estat molt curiosa i m'agradava aprendre coses noves. Jo a les classes de matemàtiques i física m'ho passava bé perquè no només rebia l'explicació del professor, sinó que també m'ho feien pensar, m'ho feien reflexionar. I vaig veure que hi havia aquest doble grau a l'UIB i vaig dir, anem a provar-ho. Això de carreres masculinitzades ve un poc per estereotips socials. Té influència com pensa la societat que ha d'actuar una dona o com pensa que ha d'actuar un al·lot. Jo penso que no vos ha de fer por ficar-vos en aquestes carreres per dir no ho podré treure, perquè en quant a capacitat mental són igual al·lotes i al·lots i és difícil per tothom. També penso que, per si no ho sabíeu, hi ha grups d'investigació a la universitat que, amb dones que fan feina en projectes d'intel·ligència artificial, de robòtica, de neurociència. Hi ha empreses també que fan feina en temes de xarxes, de telecomunicació i de ciberseguretat. I, per tant, hi ha referents de dones que fan feina amb aquestes coses. Hola, sóc Maria Sunyer, tinc 21 anys i estic estudiant el grau en edificació aquí a Sauvip. Vaig triar aquesta carrera perquè m'agrada tot el relacionat amb la construcció i les cases. Des de que jo anava a l'escola sempre m'han agradat molt les matemàtiques i se m'adonava bastant bé i per això vaig voler triar aquesta carrera que té relacions amb les enginyeries. En cap moment m'ha preocupat si era d'homes o de dones, simplement vaig voler fer el que jo m'agradava. Quan era petita sempre m'han agradat molt les matemàtiques, però això vaig tenir una professora que m'ha agradat molt i m'ha com incentivat a estudiar al final pues, de acabar estudiant aquesta carrera. Sí que és veritat que abans solia estar molt masculinitzada aquests estudis com a tal, com a tots les enginyeries. Però darrerament sí que és veritat que més dones se van apuntant en aquests estudis i van cobrant importància per món de la dona dins d'aquest àmbit. Pues, crec que està molt bé perquè realment és a dir, el sexe poc importa si hi ha ganes d'estudiar i si ets bo en una cosa. Així que... Pues a mi sempre m'ha agradat molt el tema de la docència com a tal, però de cada vegada m'estira més el tema d'investigació i tot això. A lo millor no centrar-me únicament en la investigació ni únicament en la docència, sinó fer un poc de cada cosa. M'agradaria. Hola, yo me llamo Pablo, tengo 32 años, estoy estudiando enfermería. Y lo que me ha llevado a estudiar esta carrera es el hecho de que considero que la salud y los cuidados son una parte absolutamente vital de la sociedad. Y a pesar de que históricamente los cuidados han sido cosa de mujeres, creo que los hombres también podemos dedicarnos a ello y creo que de hecho es muy importante que nos impliquemos en los cuidados y en la salud, como ya he dicho. Así que animo a cualquiera que esté pensando en estudiar enfermería a que se anime porque a mí me está sorprendiendo muchísimo, es una carrera que me gusta mucho y creo que tiene unas salidas profesionales excelentes. Hola, soy Ismael Azquir, estudiante de tercer de grado de educación primaria. Vaig escollir aquesta carrera perquè m'agrada molt estar amb els al·lots. Crec que és una mitja obligació que tenim preparades per al futur. Bé, recomanaria aquesta carrera perquè és una que treballes molt la part emocional, el contacte amb els nens. Tenim molta part teòrica, però també hi ha molta part pràctica, didàctica, de com donar classe, de com empatitzar amb els alumnes, com preparar-los i com preparar-te tu per aquest món, perquè no tot és molt fàcil. I per totes aquestes persones que disfruten d'estar amb altra gent amb valors petits, m'ho recomano molt la carrera. Bon dia, jo som en Mateu Fiol Martínez i som estudiant de quart de Magisteri Infantil. I bé, ben que aquí explicar una mica la meva història, jo vaig triar aquesta carrera sense pensar tant en el gènere de si hi hauria més al·lots o més al·lotes, sinó que per la meva història personal duc des de menut en el món dels esplais, en l'activisme social una mica amb els infants, i crec que era la meva manera de portar a la societat la lluita per als infants més menuts. Si penses que t'agraden les matemàtiques o l'enginyeria o les ciències en general, però no ho tens clar, que no te faci por ficar-te, perquè encara que sigui difícil, tu ho has de provar i segur que ho pots aconseguir amb esforç. També avui en dia se necessiten perfils de dona que facin feina dins aquest àmbit, així que t'estem esperant. És a dir, que ho intentin,
que m'intenti endavant tot, perquè sempre estic atent de tirar-nos enrere, però realment si no ho proven pues no sabran si els agrada, i jo els recomano que ho provin perquè són estudis molt guapos. I a totes les nines que esteu pensant en estudiar ciències, jo vos animo que ho passeu. Al final no hi ha carreres d'homes o de dones, simplement heu de fer el que considereu que sereu millors en un futur i el que vos faci feliç. Si heu de triar una carrera, és igual que sigui la que sigui la carrera, no vos ha d'importar el gènere, sinó que les vostres voluntats o la vostra història personal.